Aquest és un programa patrocinat per la Federació de Bàsquet de les Illes Balears. El Palma Aquamàgica debuta amb victòria a Son Moix. El de l'Oi 12 superen el Brossa Guipúscoa per 77 a 68 i segueixen encatxalant l'Alep. El Drac Inca es revenja de l'Hospitalet una temporada després. El Ginquer de José Luis Abost remuntaren en el tercer període gràcies a la bona mà de Galarreta. El Nàcer Jovent guanya el darrer instants al Mataró, 60 a 59 gràcies a la bona mà de Sonia Juanes, que no fallà la pilota decisiva. Patinada inicial de l'Òlit Solla a Saragossa, on la de Miquel Ballester foren derrotades 71-62 per la vella ASO Casablanca. El grup Hotel.com de Muro hagué de menester dues pròrrogues per superar en el Montcada. En el final, el de Xavi Sastre suma la seva segona victòria. I per acabar, farem un pot de bàsquet i història, veurem de on venim i veurem les 10 millors jugades de la temporada passada. Aquests són els resultats de la segona jornada a l'Alep. Melilla 74, Polaris World Múrcia 82, Ciudad de Huelva 78, Alerta Cantàbria 77, Unión Bàsquet La Palma 80, Los Barrios 67, Tarragona 99, CAI Saragossa 76, Tenerife 80, Gijón 78, León Caja Espanya 78, Plus Pujol Lleida 69, L'Hospitalet, 67, Drac Inca, 76, Plasencia, 64, Aguas de Calpe, 71, Palma Aquamàgica, 77, Bruesa Guipúscoa, 68. La classificació de l'Alep presenta 5 equips igualats a la primera posició. Si ve el Palma Aquamàgica qui comanda la classificació, tots ells tenen 4 punts. Palma Aquamàgica, Lleó Caja Espanya, Aguas de Calpe, Drac Inca i Tenerife. Segueixen amb 3 punts el Tarragona i l'UB La Palma, Alerta Cantàbria, Gijón, Brossa Guipúscoa, Polaris World Múrcia, Ciutat de Huelva i CAI Saragossa. Mentre tanquen 5 conjunts que encara no saben què és guanyar un partit, tots ells en 2 punts, Plasencia, Plus Pujol Lleida, L'Hospitalet, Melilla i tanca Los Barrios. Palma Aquamàgica 77, Bruesa Guipúscoa 68. El conjunt de l'Oi 12 aconsegueix seva segona victòria a la Lliga i la primera a casa, on debutava. El bàsquet d'èlit tornava a Son Moix i no ho podia fer de millor manera, amb una victòria del conjunt de ciutat. Va ser un començament una mica atrevat i va haver d'entrar Raúl Mena i Stevie Johnson per començar a donar ales en el conjunt mallorquí. Stevie Johnson, en els seus llargs braços, va començar a controlar la línia de passada i ajudar en el rebot, el que feia que el Palma pogués córrer i agafar diferències. Així, la primera se produïa en els 5 minuts, quan el conjunt de l'Oi 12 dominava per 13 a 8. A poc, el Bruesa Guipúscoa s'anava encasquillant. Un home de pintura com és Morís estava molt en fora i se intentava jugar des del perímetre triples desesperats. I això, que estàvem en el primer període. Així, Barrel posava ordre a la pintura en dos tats, evitant les intentades del conjunt guipuscoà. El Bruesa s'anava per davall en el primer període, de 9 a 12 pels homes de l'Oi 12. A la segona, en el segon període, sortien en les mateixes curades els homes de 12, que amb Stevie Johnson com a principal arma ofensiva rompien el partit, a 6 de 7, 24 a 12 favorable en el conjunt mallorquí. Lewin, l'americà del conjunt guipuscoà, començava a mostrar maneres, sobretot en el rebot, on els apassigava gairebé tots i començava a ser un incordi pel conjunt mallorquí. Porfirio Fisac a ficar quilos a la pintura, en Douglas i Lewin per de dins, intentant evitar que els homes de l'Oi 12 fessin mal dins la zona.
però no servia de res, ja que estir exterior desconjuntillenc estava ben armolat amb Stevie Johnson com a principal argument, ben secundat per Juanma Ruiz. Així, l'avantatge seguia creixent, 35-18, a manca d'un minut per acabar el període, i en el descans arribava amb avantatge pel mixte de 38-20. Va ser en el tercer període quan el Buresa sortia amb un parcial de 0-5 escurçant diferències, 40-25, i el conjunt basc se recolzava en David Doblas de Vallcistella per seguir empaitant el Palma i a poc anar escurçant les diferències. Quan Marruit donava una mica d'aire en el marcador, però el de Porfirio Fisac estava molt més eficaç al partit que no els dos primers períodes. Ricardo Uriz, amb un triple, torna a posar una altra vegada dels nervis en els illencs i va baixar la diferència dels 10 punts. Doblas la deixava una altra vegada més avall, 48-39, i Esteban Martínez per al Buresa una altra vegada a ficava el dit dins la ferida. El 10 i 12 definitivament estaven adormits, mentre el Fisac s'havien aficat en el partit. Els de l'Oi 12 tenien una mica de col·lapse ofensiu. Prova d'això és el parcial de 14-25 en què acabava aquest tercer període. Seria en el quart període quan el Buresa es col·locava a 6. El Palau de Somoix començava a tremolar que el que tenien dins la butxaca se pogués escapar. 54-49 i mancaven 6 minuts. Fou Vallmajor qui amb dues jugades marca de la casa, una penetració i un triple, tornar a donar aire en el marcador. Battle va tornar mostrar les curades de la primera part, en dos tats posant ordre dins la pintura, i una altra vegada el Palma va començar a comandar. El Buresa intentà recórrer a la zona per minvar les diferències, però Juanma una altra vegada va rompre des de l'exterior, 65-54, i l'avantatge pel mixte que pràcticament estava consolidada. En el final i distant decisius, Stevie Johnson i Juanma Ruiz se varen repartir el protagonisme anotador per sumar una segona victòria que torna a deixar el conjunt pel mixte com a capdavanter en aquesta LEP. Bueno, Juanma, lo importante es empezar ganando en casa, dar una alegría a la afición. Pues sí, es lo que nos teníamos pensado, de los partidos de casa, pues mantenerlo con victoria. Y era importante empezar, y más en casa, con una victoria y hacer esto como un, como se dice, un fortín. Y que los equipos vengan aquí con un poco de respeto al equipo y que no vengan que esto es una cancha fácil, sino que el que quiera llevarse de aquí una victoria va a tener que trabajar. Sí, los partidos hay que sacarlos, ¿no? Como la semana pasada igual de manera más brillante, con más fluidez en el juego, como hoy que pues nos ha faltado mucha fluidez, hemos estado sobre todo en la segunda parte muy espesos, ha sido un partido muy trabado desde el principio, pero bueno, lo importante es que se ha ganado, hay partidos así en LEF. Sí, yo creo que en la primera parte defensivamente nosotros hemos estado a un buen nivel y hemos, digamos, marcado un poco la pauta, y en la segunda parte ha sido al revés, ¿no? Yo creo que Buresa defensivamente ha marcado esa pauta y el nivel de juego, y bueno, en la primera parte ellos han ido más a remolque y nosotros al revés, ¿no? Ellos han cambiado una defensa muy de ajustes, una defensa que ni era individual ni era zona, que nos seguían los cortes de los pequeños y ajustaban con los grandes, nos han creado la verdad que muchos problemas. Habíamos trabajado sobre esto porque habíamos planteado nosotros algunas cosas sobre esto también. Hemos intentado controlar mucho la situación de Battle dentro, pero nos ha salido un Juanma Ruiz que ha estado hoy impresionante y nos ha salido un Stevie que ha jugado pues a nivel que se pretende un poco. Y en momentos decisivos de tercer, cuarto, sobre todo último periodo, pues el control de Xavi Balmayo les ha dado un poco esta condición. Pero bueno, yo creo que ellos han hecho un equipo muy coherente, muy lógico. Me parece estupendo que sigan para arriba, se lo han merecido. Ellos han ascendido por méritos propios y sobre todo, pues bueno, pues felicitarles porque han jugado mejor que nosotros y han sido justos vencedores del partido. No puedo más que decir que eso. L'Hospitalet 67, Drac Inca 76. El Drac Inca aconseguia a l'Hospitalet el seu segon triomf de la temporada, en un encontre que es va resoldre pels inquers en el darrer període, gràcies a la gran tasca defensiva d'Antonio Reynolds i l'acert en el tir exterior d'Alberto Ruiz de Galarreta. El conjunt illenc va tenir un bon començament, gràcies que en els 3 minuts ja anava comandant per 2-8. Rod Brown estava conduint els atacs del conjunt inquer amb molt d'encert.
però les defenses alternatives ordenades per Mateo Rubio, tècnic de l'Hospitalet, varen començar a passar factura als inquers, que varen començar a perdre consistència en els seus atacs. Una situació que se va agreujar en el segon període, on tan sols els inquers foren capaç d'anotar 11 punts. Espunya i l'Ampropoulos varen liderar la remuntada d'un conjunt local que en el segon període va donar la volta a l'encontre, arribant a guanyar per una màxima diferència de 10 punts, 33 a 23, quan mancaven 2 minuts per descans. L'Hospitalet estava jugant còmode en el ritme que els agrada, jugant a córrer. El Drac arribava a baix en el descans i tot era culpa de l'escassa aportació de Reynolds i Stacy. El pobre percentatge en tir lliures dels mallorquins, 5 de 14 i els 13 pilotes perdudes en el primer període varen propiciar que l'Hospitalet dominat s'encontre i s'anés en el descans amb una còmoda renda de 9 punts. 36 a 27. L'Hospitalet arriba a la màxima diferència a l'inici del tercer període, en 41 a 29, gràcies a la inspiració de Mo Jeffers. Però Lincoln no havia dit la seva darrera paraula. Stacy va despertar en el de José Luis Abós. Galarreta se va sumar a la festa i a partir d'aquí va venir la reacció. Galarreta, a manca de 3-15, igualava el partit a 62 i a partir d'aquí el partit tindria un color, el negre, desconjunt i llenc. Abós va saber posar dos bases en pista per controlar el ritme de partit i un ritme que en el final va ser pels inquers. L'Hospitalet va voler aturar rellotge a cop de faltes, però en aquestes l'Inca ja no fallava tir lliures. No era el moment. En el final, segona victòria de l'Inca i una venjança que arriba un any després. S'ha celebrat recentment el 40è trofeu Ciutat de Palma de bàsquet. Aquesta edició tenia forma triangular. Hi concorrien Llanera Menorca, Lagunaro Bilbao i Rico Manresa. En el final, el trofeu fou pel Llanera Menorca, que superà en els dos partits tant a Lagunaro Bilbao com a Rico Manresa. Mentre de Curro Segura superaren per dos punts en els manresans, amb el conjunt basc, els menorquinistes varen guanyar de 28 punts, demostrant que poden ser un conjunt bastant vàlid per jugar i intentar salvar la categoria ACB. La primera jornada de la Lliga Femenina 2 dona aquests resultats. Viladecans, 78, Irlandeses, 61. Alacant, Costa Blanca, 78, Olesa, 65. La Vella ESO, 71, Joventut Mariana, 62. Lima Horta, 76, Isla de Tenerife, 69. Valls, Crisalis, 62, Vinaròs, Aucmar, 65. Nàcers, Jovent, 60, Mataró, 59. Tabiraco Baquer, 55, segle XXI, 62. La classificació es troba partida per dos, els que han guanyat i els que encara no saben lo que és. Viladecans, Alacant Costa Blanca, La Vella ESO, segle XXI, Lima Horta, Vinaròs i Nàcets compten en dos punts, mentre Mataró, Valls Crisalis, Isla de Tenerife, Tabiraco Baquer, Joventut Mariana, Olit Solla, 196 Olesa i Irlandeses tenen un punt. Nàcets Jovent, 60, Mataró, 59. No es podria demanar més tan sols començar la Lliga, un partit i guanyar pràcticament damunt la bocina per ser de As García. En el seu debut, en aquesta temporada, el Nàcets Jovent se'n va dur la primera victòria de la Lliga Femenina, derrotant en el Mataró per un ajustadíssim 60 a 59. Va ser el més igualat d'aquesta jornada inaugural en aquesta Lliga Femenina 2.
El conjunt d'As García va haver de remuntar un mal començament, a on les catalanes dominaven per 10 a 21, però a poc a poc s'anaren ficant en el partit. En el descans ja estaven 31 a 25 en avantatge del conjunt de Palma. Va ser el darrer, quan el partit havia anat pràcticament pitjat amb un estira i ronça durant els dos següents períodes, quan els de Palma varen marcar les diferències. Sobretot, la figura de la finesa Nutinen, que va anotar 22 punts i va agafar 20 rebots. En el partit igualat s'arribava en el darrer minut i pràcticament la darrera pilota va ser la de Sonia Juanes, amb un bàsquet de 2 punts que donava la victòria en el conjunt d'As García, que se situa en la primera victòria d'aquesta lliga. La vella ESO Casablanca 71, Olitzolla 62. Mal començament tengueren les deixebles de Miquel Ballester a Saragossa. Varen perdre en contundència davant la vella ESO en el partit inicial de la lliga. Un primer quart que fou igualat, encara que amb alguns matisos de desordre per part dels dos conjunts, va donar peu a un segon a on els qui dominaren varen ser les aragoneses, que varen assestar un parcial de 20 a 11 que suposava la primera destralada en el marcador favorable en el conjunt de Saragossa. En el primer quart, les del Casablanca s'anaven en el vestidor amb 13 punts d'avantatge, 43-30. En el segon període foren les de Miquel Ballester que intentaren escurçar diferències, però el conjunt local va saber mantenir les diferències. De fet, ni tan sols notar la pressió de les solleriques, que veren com se'ls escapava el primer partit de Lliga i sumaven la primera derrota d'aquesta nova temporada. Com ja és tradició, el CUDI s'ha celebrat el Memorial Quim Costa. Aquesta temporada se complia la desena edició d'ençà que falta aquest jugador que quan mos va deixar estava en seu cadet de l'Alcudi. De llavors ençà, el cadet de l'Alcudi disputa un partit cada temporada recordant en Quim. Aquesta temporada es va jugar contra el Sant Agustí. La victòria fou pel conjunt col·legial, però així tot no era l'important. L'important és en recordar-se que en Quim va estar en altres i encara és. La tercera jornada a la Lliga EVA dona el següent resultat. Tarragona 69, Granollers 79, Finques Oles 63, Opel Jovent 85, River Andorra 66, Mataró 77, Grupotel.com Muro 99, Montcada 91, Sant Josep 82, Prat 73, Coseïssa Monzón 75, Eivissa Patrimoni 68. Sant Pere, 79, Esplugues, 67, i Regió 7, Igualada, 73, Navàs, 81. Amb aquests resultats, la classificació queda, com anem a assenyalar, encatxalen Sant Josep i Granollers en 6 punts. Segueixen Navàs, Grupotel Muro, Bàsquet Prat, Coseïssa Monzón, Tarragona i Finques Olesa en 5 punts. Opel Jovent,
Regió 7 Igualada, Mataró, River Andorra, Sant Pere i Esplugues en tenen 4, mentre Montcada i Eivissa Patrimoni tanquen la classificació en 3 punts sense cap victòria. Grupotel.com, Muro 99, Valentina Montcada 91. El Grupotel.com de Muro guanya el seu segon partit de Lliga i ho fa a casa, haguent de superar a un difícil i complicat Valentina Montcada. Els de Xavi Sastre hagueren de menester dues pròrrogues per superar en el conjunt català. De començament, les coses van anar molt igualades i pràcticament rodaren així durant tot el partit. De 7-15 en el primer període, s'arribava en lleuger avantatge del conjunt illenc en el descans, 37-36, i a partir d'aquí les coses seguien rodant més o manco dins les mateixes aigües. Destacava l'aportació ofensiva de Callejo a un Muro que tenia problemes amb atac, però en el final va seria el propi Callejo s'encarregat de donar l'alegria a Morera. S'arribava en el final dels 40 minuts amb Igualada a 70. El període extra estava servit, però el primer no servia per res. Els dos conjunts començaven a acusar les baixes eliminats per faltes personals. I aquí sortia la figura de Callejo, que va conduir en el Muro cap a la victòria. En el final, 99-91 per deixar Xavi Sastre, que segueixen fent-se forts a casa. Palma Aquamàgica ha firmat convenis de col·laboració en diversos clubs de Mallorca. Sant Josep, Sant Agustí, La Salle, Andratx, Colònia Pollença, Impremta Bahia, Club Bàsquet de la Cruz, Centre de Tecnificació de les Illes Balears i Joventut Mariana es beneficiaran d'aquest conveni, pel que tots els jugadors podran anar a veure en el conjunt de l'EP quan jugui a Palma i, a més, hi haurà col·laboració de tipus tècnic de cara a la formació de joves jugadors. Aquests foren els resultats produïts aquest cap de setmana a la Copa Estel d'Enginyeria entre equip de primera divisió. Aquamàgica Serenal, 89, Sa Pobla Morini, 56. Drac Bàsquet Pla, 83, Calvià Bendinat, 80. Alcúdia, 75, Standing Palma, 68. Metal·lúrgiques Marín, 57, En Joc Esportles, 50. Així, la classificació després de la quarta jornada queda encapçalada per l'Alcudi amb 8 punts. Segueixen Aquamàgica Serenal, Standing Palma i Metal·lúrgiques Marín en 7 punts. Sa Pobla Morini en té 6, mentre Drac Bàsquet Pla en té 5, Calvià Bendinat i En Joc Esportles tanquen la classificació en 4 punts. Aquest és el partit que han triat aquesta setmana. Metal·lúrgiques Marín, 57, En Joc Esportles, 50. Metal·lúrgiques Marín i En Joc Esportles protagonitzaren el passat dissabte al pavelló municipal de Sant Cotoner un igualat en contra, on les errades pròpies de pretemporada marcaren el ritme d'un partit que fou irregular, amb moments brillants i altres que no ho foren tant. De sortida, Vial Riera va mantenir viu a un Esportles que va aguantar bé la sortida inicial del conjunt local. Tolo Oliver, que no sortí en el 5 inicial, va trencar en el segon quart les hostilitats. El Sant Cotoner va pujar un poc les diferències, arribant al descans amb avantatge verd i blanca, 28-23. A la renovació, en el tercer període, Marcelí Got, tècnic del conjunt esportlerí, demanà més intensitat en defensa dels seus jugadors. La resposta fou positiva. Un parcial de 12-15 i comandats per Marroig i Riera, amb 13 punts en trap 2, se ficaven en el partit. Però la reacció de l'Esportles no es va concretar en el darrer quart. El pèssim 2-6 en tir lliures completats per un global de 12-24, amb només un 50% d'encert des del punt dels 4-60, condenaren a l'Enjoca a la derrota.
Víctor Oliver, l'encarregat de que finalment els palmesans guanyessin el seu partit, va anotar 15 punts, amb 6 de 6 des de tir lliures i un triple transformat. Per part visitant, destacaren Jorge García amb 15 punts i l'Ale Vial Riera amb 13. Tenim amb nosaltres aquí l'entrenador del Son Cotoner, del grup bàsquet Son Cotoner, en Ramon Machado, que supos que estaràs content pel triomf, però supos que hi ha moltes coses per millorar del joc del teu equip encara. Sí, com tu ben has dit, content perquè s'ha guanyat i sempre és important, però bueno, que com el marcador se reflexa, ha estat un temps molt vast i hem de treballar molt per anar millorant. Ha hagut una mica un problema d'aquestes setmanes que ha hagut jugadors de baixa, lesions, enfermetat, que fa que no puguis tenir el ritme necessari, però bueno, se trata de seguir aprofitant la copa per agafar el ritme i que l'equip millori. I ara nosaltres tenim el tècnic de les Perles, en Marcelí Got, un Marcelí que malgrat el marcador final 56-50, crec que estàs satisfet, al manco per la feina dels teus homes. Bé, jo estic evidentment satisfet perquè la nostra feina d'avui era no fer més que un entrenament més, preparar encara la lliga, i crec que els meus homes van evolucionant de poc a poc en relació a el que realment volen fer cara més endavant. A part de les baixes que teníem, jo he vist un esperit lluitador, he vist un esperit molt més col·lectiu i crec que estem en la bona línia. I és que aquest tipus de torneig ho venen molt bé en el cas vostre, perquè hi ha molt d'homes que conjuntar un equip pràcticament renovant, no dic el 100%, però sí un percentatge molt elevat. Bé, efectivament, nosaltres tenim 8 homes nous, joves la majoria, té 8 de 9 anys, amb un veterà que l'han pogut repescar i la feina principal en aquests moments és conjuntar. Per això aquest partit i aquesta copa molt bé perfectament. A més, nosaltres l'hem enfocada exactament així, com una pretemporada, com un element de molta rotació i com un element de veure moltes combinacions per saber exactament el que hem de fer. We'll be right back.
watch. He's chosen my attic, I feel it in the static. He lives in my basement and I can hardly face it. My performance is easy, I am the god of romance. And in my confusion, I'll have the right to reign. He's stolen my Oscars, he trades on my jokes. He makes all my engines go up.